Aquest Batalletes és un poti-poti de diferents temes i comencem per recordar les reivindicacions per salvar l'espai del Parc de la Serreta. L'exalcalde Ramon Comas i el seu govern municipal volien urbanitzar-lo, però de seguida es van trobar amb un grup de cardedeuencs que volien evitar-ho. I de certa manera ho van aconseguir. És per això que recordem els seus arguments d'ara fa 20 anys. La plataforma Salvem la Serreta va organitzar i diumenge una cercavila popular. D'aquesta manera festiva demostraven la seva oposició a l'urbanització de la Serreta. Tot i que el temps va acompanyar, no hi va haver-hi massa participació. La plataforma Salvem la Serreta va convocar una cercavila ahir diumenge per seguir la seva reivindicació perquè no s'urbanitzin els terrenys d'aquesta zona. Aquest acte va començar a la plaça de l'Ajuntament de Cardedeu amb la presència de gegants i una cucafera. Els manifestants van travessar els carrers més centrals de la vila mostrant la seva inquietud davant de l'aprovació del pla parcial de la zona el passat 11 de novembre a través de signes de protesta com un gran cartell que encapçalava la comitiva i un cotxe amb megafonia. Aquesta és en contra, perquè trobo que és una de les poques zones verdes que queden encara a Cardedeu i ja s'han carregat bastantes. Unes 80 persones van donar el seu suport a aquesta plataforma, que des de finals de l'any passat han estat recollint firmes. Grans i petits van ser-hi presents i també representants d'algunes forces polítiques de Cardedeu. Hem vingut perquè recolzem totalment aquest acte, no? Ens sembla molt interessant estar en aquests moments, tot i que a nivell de ple municipal l'Ajuntament es va aprovar i es vol tirar endavant, creiem que és interessant col·laborar amb intentar transmetre una actitud en contra d'aquest pla, perquè ens sembla que és molt perillós que es tiri endavant. Jo crec que el principal problema és el descontrol que hi ha. O sigui, es van urbanitzant zones de Cardedeu d'un valor paisatgístic i que la gent de Cardedeu s'estima, i això canviarà i canviarà per sempre. I aquí està el problema. Vull dir, no s'està fent un creixement assenyat i, no sé, sense malmetre zones que poder, haurien de deixar-les estar i aprofitar d'altres, que seria més lògic. No sé, això nosaltres des del grup socialista municipal el que pensem és que ens hem de replantejar el creixement i poder la zona de la Serreta no seria una de les prioritàries. Mira, ara quan hem arribat aquí, de fet, és que molts, jo havia estat diverses vegades, però potser avui és que és un dia especial i es veu tot molt més clar, és un dia molt més clar i realça d'alguna manera la projecció que podria tenir aquest punt més alt de Cardedeu com un punt a preservar i a conservar per les generacions futures i una mica amb l'estat amb el qual està. Cal recordar, per la seva part, que Convergència i Unió ha manifestat en diverses ocasions que aquesta urbanització no afectarà la Serreta, sinó ben al contrari, li donarà més vida al poble. La cercavila va avançar fins a la riera de Cànoves i després va seguir el camí paral·lel a la via del tren, fins a arribar a la pujada que els conduiria al turó. Perquè estic completament d'acord amb la reivindicació d'aquesta manifestació i crec que Cardedeu no ha de créixer a través de la Serreta, que hi ha prou llocs dintre del poble a través dels quals podia créixer. Un cop a la Serreta, amb un dia assolellat i molt clar, els assistents a la cercavila van prendre coca i vi bo al turó. Els membres de la plataforma, per la seva part, van repartir un manifest i van acabar de recollir les últimes firmes que seran entregades a l'alcalde Ramon Comas aquesta setmana que ve. Quin ha estat el motiu per venir aquí a manifestar-se a la Serreta? Bueno, com tots sabeu, aquesta campanya de Salvem la Serreta va començar ja fa gairebé 3-4 mesos i de moment, havent fet ja la recollida de firmes, vam creure que era un punt culminant amb possible continuïtat era muntar aquest dia d'avui, a més el temps ha acompanyat molt, aquest cercavila, per als que ja estem conscienciats, venir aquí i fer un gest de suport, no? I la gent que potser encara no estava molt assabentada d'aquest problema, venir aquí i gaudir de la Serreta tal com és ara, tal com la volem, i acompanyar-nos i estar amb nosaltres. El pròxim acte que teniu previst és presentar les 700 firmes que ho ha aconseguit el senyor Comas, no? Això mateix, no? Vam aconseguir 700 firmes i ara el que volem fer és entregar aquestes firmes a l'alcalde Comas la setmana que ve, no? Més o menys. Ell va dir que això havia fet molt de soroll i no hi havia res, no?
Nosaltres mai vam dir quan les entregaríem. Volíem entregar-les, havíem fet un acte culminant com aquest, i ara és el moment d'entregar aquestes firmes la setmana que ve. Creieu que pot rectificar la solució que ja ha pres l'Ajuntament? Perquè, de fet, ja està aprovat, no?, el pla. Això ja està aprovat des de fa ja també uns 4-5 mesos, i bé, amb eines democràtiques com hi ha, s'ha pogut aprovar això, no? Però les eines democràtiques són una cosa, i després, el que és el seny i tot això, sembla que es deixa de banda per interessos econòmics i monetaris. Això és claríssim. Aleshores, diguem, aquest pastís que ells volen compartir la Serreta amb parcel·les i molt de caler, no se'l deixaran perdre, és un malíssim. Els propietaris tenen tot el seu dret. Ara, l'alcalde, l'equip del govern, té una responsabilitat major de vetllar per aquests interessos. El manifest posa com a punts principals els següents. Conservar la Serreta com un espai natural. Pla d'urbanització gens respectuós i agressiu amb el relleu de la zona. Projecte innecessari, ja que ja s'han destruït altres espais naturals, com els Dominics o Camp Montells. Creixement irracional per una construcció desmesurada i la falta d'habitatge social. Alguna vegada ja us hem explicat que Cardedeu va tenir la pubilla de Catalunya. Durant el 1994, Imma Sallés va ser la representant del nostre poble a Catalunya i a l'exterior. I quan va acabar el seu mandat, ho van celebrar amb un dinar que va ser així. Ahir es va celebrar aquí a Cardedeu un acte molt especial. Molt especial perquè estava dedicat exclusivament a una persona, a una noia, la Imma Sallés. La Imma havia sigut pubilla de Cardedeu i posteriorment fou elegida pubilla de Catalunya. Durant tot aquest any ha efectuat el seu regnat i d'aquí poc temps se li acaba. Per això l'Ajuntament li ha volgut oferir un homenatge que va tenir lloc ahir diumenge en un dia ple carregat d'actes que tot seguit veurem. Malgrat la pluja li va treure part del protagonisme, la Imma Sallés va ser el centre d'atenció diumenge passat a Cardedeu. Aquesta estimada veïna nostra se li va fer un homenatge amb motiu del final del seu regnat com a pubilla de Catalunya, cosa que ja és habitual de fer arreu del país. Però s'ha de dir que l'acte de diumenge va ser especialment esplèndid. El nostre ajuntament es va lluir de valent en un dia carregat de sorpreses. I totes per la Imma, que va resistir la jornada amb la seva gràcia i simpatia habituals. L'acte d'obertura va començar amb una mica de retard i amb una presència no esperada, la pluja, que no va deixar de caure en tot el dia, mentre les diferents pubilles anaven arribant ben guarnides i acompanyades. Després d'informar el gran número de persones vingudes d'arreu de Catalunya dels canvis realitzats a causa del temps, es va passar a la presentació de l'acte i a donar la benvinguda a tothom, a càrrec de l'alcalde de la vila, el senyor Comas. Tot seguit, la gent i els paraigües es van dirigir a l'església, on es va celebrar una missa inclosa en els actes per petició expressa de la pubilla. En acabar, va arribar la primera sorpresa, que consistia en un petit recital a càrrec de la Coral de Cardedeu, que li va cantar a la Imma les boniques cançons d'amor.
Cap a les 2 de la tarda, la comitiva es va dirigir a la sala Sarau, on va tenir lloc una exhibició de ball de bastons a càrrec d'una colla de bastoners del Bages. Aquest acte va substituir la ballada de gegants. El temps sí que va acompanyar, però, en la segona sorpresa del dia. Potser aquest va ser el moment més emocionant per la Imma, ja que es va inaugurar una plaça en honor seu just al davant de casa seva, la nova plaça de la Pubilla de Cardedeu. El dinar, que va començar bastant tard, es va celebrar al restaurant de les Pongoles, ja que en un principi estava programat fer-lo Sant Hilari, però el detonant del dia va impedir que es fes a l'aire lliure. Home, doncs que és molt maco que Cardedeu es pugui fer una festa per una noia que ha sortit del poble i que ha arribat doncs, a Pubilla de Catalunya, no? Que és una tradició maca i que Cardedeu pugui tenir seguiment, doncs està molt bé. La Imma ha donat a conèixer les Pubilles de Cardedeu i el poble, o ja ho coneixien a fora de la nostra vila? A veure, sempre que es deia Pubilla de Catalunya i Massallers s'afegia de Cardedeu, no? I això és com un botonet que va darrere, no? I que tothom ho sap, no? Ah, i tu ets l'altre de Cardedeu, no? I sí, realment el nom sona més, no? Sí, agrada molt perquè, clar, vas a tot arreu et tracten molt bé, la gent està per tu, i clar, el ser sempre la que he acompanyat a l'Imma és diferent de ser una pubilla d'un poble normal. Representes més coses i la importància que tens sempre és més gran. Sempre tu has anat acompanyant a la Imma? Sí, sempre que hi ha hagut una sortida de l'Imma he anat jo també. Llavors també als llocs on han pogut venir han vingut la de Tarragona, Lleida, Girona i la del Foment. Molt bé, i la teva relació amb la de la Imma, què tal? Molt bé, molt bé. La Imma, suposo que la coneixeu, és molt dolça, molt maca. Vull dir, no es pot dir res més d'ella. Ens podria explicar què és això del Foment de les Tradicions Catalanes? Doncs mira, això ja és una entitat d'abans de ser doncs, el Foment de les Tradicions Catalanes, era Certamen Pubilla Catalunya. Fa ja 37 anys que anem arreu doncs, de Catalunya fent les pubilles. Però això de Certamen Pubilla Catalunya no quedava molt bé i vam doncs, poder posar aquest nom de Foment de les Tradicions Catalanes. I nosaltres doncs, som els que organitzem totes les pubilles. Bueno, aquí a Cardedeu hi hem sigut cada any des del primer dia i portem doncs, la tasca d'organitzar la Pubilla de Catalunya també. I a part de la tradició de les pubilles, organitzen alguna altra tradició, alguna altra festa tradicional, algun altre acte? No, nosaltres purament, doncs, escolta'm, portar ja el nostre nom porta molta cosa, Foment de les Tradicions Catalanes, però nosaltres només doncs, organitzem el que és la pubilla dels pobles, de les comarques, i al mateix temps doncs, la pubilla de Catalunya, que és el que ens dona més feina i que dintre doncs, de 8 dies donarem doncs, el relleu a l'Imma, que es farà doncs, a Calella del Maresme. Encara no se sap qui serà la seva successora. No se sap, perquè mira, és el primer any que tenim. L'any passat la Imma doncs, va competir en 43 noies i aquest any en tenim 60. Vull dir que imagina't, bueno, clar, sortirà la Pubilla Catalunya, les pubilles territorials de Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona i la Pubilla del Foment. I cada any els diferents pobles que tenen com a ciutadana la Pubilla de Catalunya li organitzen un homenatge com aquest? Bueno, no ho sé, sí, sempre es fan homenatges, però avui aquí a Cardedeu doncs, ha sigut un homenatge una mica fora de lo que s'han anat fent, perquè doncs, ha sigut un homenatge molt bonic. Sembla que no, doncs és una cosa molt bonica que hi hagi una plaça com és la plaça de la Pubilla. I això doncs, per nosaltres ens honra molt que aquí a Cardedeu, aquella plaça que en aquests moments doncs, està al moment de que aniran creixent els arbres i tot, i podria ser que sigués un dels puestos millors de Cardedeu, almenys per lo que es veu en aquella plaça. Doncs molt bé, moltes gràcies i endavant. Bueno, doncs jo moltes gràcies a vosaltres perquè també doncs, per mi ha sigut un goig de poder parlar amb la primera televisió que hi va haver local de Catalunya. Bueno, home, l'homenatge de la Pubilla de Catalunya sí, clar, és la primera vegada, perquè és la primera vegada que una pubilla de Cardedeu ha sigut Pubilla de Catalunya, no? I d'on ha sorgit la idea de fer-li aquest homenatge tan maco? És que quan les pubilles de Catalunya pleguen, doncs quasi tots els pobles els fan un homenatge de comiat, no? Nosaltres hem cregut que a Cardedeu també li tenien que fer, no? Llavors ens hem pensat de fer aquest homenatge. El teníem projectat tot fer-ho Sant Hilari, però i ahir ja ho vam preparar-ho tot,
però avui al ploure hem tingut que fer-ho pues, d'una forma totalment diferent de com havíem programat, no? Ha costat molt organitzar l'acte o no? Bueno, sempre aquestes coses sempre costen per posar tot en contactes i les... I després, ja dic, quan ho tens organitzat d'una manera, quan llavors tens que canviar-ho, pues sort que aquesta gent d'aquí de les Fongoles han sabut dir, bueno, ja farem, ho farem en el restaurant, perquè ja veiem que no ho podíem fer-ho, perquè a dintre la masia de Sant Hilari no hi cabíem tanta gent com som, no? O sigui que estàvem una mica preocupats per aquest aspecte, però mira, tot ha sortit bé perquè la gent, a pesar de tenir-se que esperar bastant per dinar i això, pues, tothom ho fa amb bona fe i ha quedat molt bé. I què ens podria dir de la Imma? Pues jo crec que ens ha fet quedar molt bé. La Imma aquests últims temps s'ha passejat molt per Espanya i ha anat a totes les cases catalanes, ha anat a Sant Sebastià, ha anat a Aragó, després van fer la visita a Catalunya en tots els departaments oficials, amb el senyor Guitart, a base dels senyors de tradicions catalanes, el senyor Miguel Mateu i tota la seva junta. Pues vam fer una visita en el Guitart, a la Generalitat, ens va rebre el conseller Bellvé, i després encara vam anar a la Sagrada Família, al Sobirac, i a tots els puestos la Imma va fer uns discursets molt macos, realment. Jo crec que la Imma ha fet quedar bé a Cardedeu, no? I ha fet quedar bé a les Pubilles, no? I crec que es mereixia aquest homenatge. Què representa ser Pubilla de Catalunya? Aviam, què representa ser Pubilla de Catalunya? Mira, suposo que és una manera més d'engrandir una mica el que és tota aquesta història de les Pubilles, no? Triar-ne una suposo que és permetre trobar també estones... No, estones no. Fer-ho una mica més representatiu, més general, fer-ho, extendre-ho més a nivell nacional, a nivell de Catalunya, no? No ho sé. Jo per mi és això. I per tu, personalment, què ha representat? Ostres, mira, per començar, és que ha representat moltes coses, però bàsicament conèixer moltes coses i conèixer molta gent. Per tant, genial, perquè he conegut gent molt maca. A més, clar, tothom et tracta molt bé i una mica ets la petita estrella, no? Vas fent, vas fent, però vaja, res. Per un poble que la seva Pubilla sigui Pubilla de Catalunya deu ser un motiu d'orgull immens. Mira, no ho sé, això t'ho hauria de dir la gent del poble, no sé. Jo espero que sí, vull dir, per mi ha sigut una cosa molt maca. I, doncs, un orgull, sí, potser sí. He sentit molt bona acollida per tothom. Per tothom. He sigut una nena mimada tot un any, així de clar, eh? Ha sigut genial. I ara que s'acaba, estàs trista? No, no, en absolut. Estic molt feliç. Què vols? Vull dir, m'ho he passat molt bé, però vull dir, és un any. Comença i s'acaba, i ja està, i ha sigut genial mentre ha durat, i ara doncs el que queda, no? Els amics, els llocs que has conegut, tot el que has après, no? Que crec que déu-n'hi-do. I què et sembla que ho hagin fet acabar amb aquest dia en homenatge a tu, tan esplèndid? Què em sembla? Mira, no ho sé, jo crec que és una mica tradició, generalment ho fan a totes les Pubilles de Catalunya, se'ls fa un homenatge quan acaben i tal. No sé. Sí, però nosaltres sabem que normalment la festa no és tan grossa com ha sigut a Cardedeu. A què creus que és degut, això? Que sóc una nena mimada. No, no ho sé, mira. Degut a que a Cardedeu hi ha una gent molt maca, suposo, i que estan disposats a tot i valoren les coses i s'esforcen. Vaja, jo ho crec per això. Doncs moltes gràcies i moltes felicitats. Gràcies, a vosaltres. Com a comiat, es va procedir als parlaments i a l'entrega de presents a la Imma. Amb el final del dia, començava el final d'un any ple de bones experiències, ple de noves coneixences. Un any en què la Imma ha estat, com ella mateixa ha dit, la nena mimada, la filla predilecta aglutinadora de tots aquells valors i trets característics d'un país que l'ha triat per representar-lo més enllà de les seves fronteres, intentant acostar cultures. I la Imma ha fet aquesta tasca amb una gentilesa i una harmonia dignes de la millor Pubilla catalana.
per acabar, recordem l'alliberament de la farmacèutica d'Olot, Maria Àngels Feliu. Bé, recordem com ho recordaven els cardedeuencs de l'abril del 1994 amb aquesta enquesta al carrer, que van fer dies després que la farmacèutica fos alliberada pels seus segrestadors. Sens dubte, aquesta Setmana Santa ha estat marcada aquest cap de setmana pel mal temps, però des del punt de vista informatiu ha estat marcada per un nom i un cognom, Maria Teresa Feliu, la farmacèutica d'Olot. Òbviament, a Cardedeu també hi havia molt interès. Hi ha interès en el seguiment d'aquest afer. Per això hem sortit al carrer i hem preguntat a la gent de Cardedeu què n'opinava del retorn a casa i, en definitiva, del segrestament de la farmacèutica d'Olot. Que és un cuento. Per què? Perquè hi ha passat massa temps i no, per moltes coses. No, jo no hi crec. Que menys mal que l'han alliberada, això sí, pobra noia, no? Però doncs hi ha moltes incògnites, no sabem com ha sigut això ni com és possible, que hi ha moltes preguntes que no les veig clares, que contesten d'una manera molt, com te diria jo, que no aclareixen res tampoc, no sé, hi ha coses que no les entenc gairebé. Molt bé, m'ha agradat molt, molt. Hombre, se ve un poquito rarillo, pero vaya, me parece muy bien que haya aparecido, que no le haya pasado nada, pero tanto tiempo fuera, no sé. ¿Y usted qué piensa? Pues lo mateix, lo que pasa es que es muy extraña aquest secuestro, ¿no? Es una cosa muy extraña, no ho entenc, de cap manera, ¿no? Diuen que no han donat diners i l'han deixat així por les bones, una mica estrany, només. Estaba bien, que yo pensaba que estaba muerta. Porque tanto tiempo, por lo menos lo que yo pensaba. ¿Y usted? Igual. Ah, molt bé, que per fi es tenia que haver acabat, però m'imagino que fins que no s'acabi del tot, fins que no se sàpiga el desenllaç final, encara no podrem tenir conclusions. Ella, des de luego, va ser molt malament i realment... Tipo italià, comencen aquells segrestaments que s'estan fent a Itàlia, que duren temps i, bueno, fins que es fa el desenllaç. Ah, me parece muy bien. Muy bien, muy bien. Estaba muy contenta de haberla visto en la tele, muy contenta. Me ha gustado mucho. ¿Y usted? Ah, yo también. Me alegré muchísimo. No me esperaba que estuviese viva todavía. Me alegré muchísimo. Me dio mucha alegría, de verdad, ¿eh? Mucha, de verdad. Sí. Me pareció muy bien. Era demasiado ya que duraba la cosa y la verdad es que ya tenía que estar con sus niños. Está muy bien. Pues sí, jo ho trobo molt misteriós, això. Veiem què ens sortirà. Pues que em sembla molt malament, que la van tindre molt malament, la pobra. És l'únic que em sembla. Jo, per lo que he vist a la tele, ha estat molt malament, la pobra. No sé, ho trobo una mica estrany, però molt bé, em sembla que molt bé. Ja... Perquè tant temps tancada i sense saber-ne res, però, bueno, està bé, no sé. Què quiere que opine? Que demasiado rollo se han tenido. El que tenía que coger los cuartos, el que estaba escondido. O sea que entre dos o tres lo tenía esperando la oportunidad para coger los cuartos y no han podido cogerlo. Nada más que eso. Doncs que estupendo, no? Que molt bé, que menos mal que s'ha pogut acabar bé el segrestament, no? És molt misteriós. Sí, però bueno, imagino que per la seva naturalesa tots els segrestaments són bastant misteriosos, no? La gent no publica que va segrestar algú, ni on el tenen, ni res de tot això. Que és molt gros. Però bueno, s'ha solucionat, diuen. Ella sí que l'ha passada malament, es veu, eh? Noi. I qui és? Eh? Qui és? Tot és una pregunta. Així es diuen, eh? Perquè jo només ho he sentit a la televisió i als diaris. Ara llegia un i... Pobre noia, si és tot aquest segrestament, tot el que ha passat allà dintre i tot, és un guardo, eh? Jo em penso que ja no ho farien, soc molt vella. No valdria la pena, ja. Ara vosaltres sí.